Com qui no vol la cosa, ja ho hauran notat, està a punt d'arribar un dels moments culminants del concert d'avui. Ja veuen que aquí darrere hi han passat unes quantes coses. Si el cos a aquesta hora els demana nadales, ja els aviso que estem de sort, perquè Salvador Brotons ens ha preparat un enfilall de cançons d'aquelles populars populars per posar a punt i final aquesta primera part del concert. Per tant, endavant Xavier Puig. Thank you.
Aquesta suite amb fins a 7 nadales tradicionals catalanes en l'arranjament del compositor Salvador Brotons. Aquí veiem aparèixer ara mateix a l'escenari del Palau de la Música Catalana a saludar, en aquest cas, a Xavier Puig i a la resta de cantaires. Doncs bé, aquestes nadales interpretades per tots els cors de la casa ens porten fins a la pausa. En tornar, òbviament, seguirem amb el concert de Sant Esteve des del Palau de la Música Catalana, acompanyat, com no pot ser d'altra manera, de l'Orfeó Català. Fins ara.